Una de les empreses apícoles de referència a les Terres de l'Ebre, el Centre d'Interpretació Múria, ha organitzat la primera festa de la mel de romer per al pròxim 23 de març al Perelló. Aquesta primera edició té com a objectius principals donar a conèixer tot el procés d'elaboració de la mel del romer a les seves instal·lacions, així com incrementar el valor turístic del Perelló a través de l'apicultura. Durant tota la jornada, els visitants a la festa es podran vestir d'apicultors i participar en la crestada de la mel de romer. Una festa de la crestada de romer, tal com sona. Crestar, el vocabulari vol dir extraure la mel de les arnes i tornar a posar els panals dins de les arnes. Veurem les màquines modernes avui en dia, que veuran com s'extrau la mel automàticament. Allí farem una cata de mels per entendre el que és una mel de romer, una mel de taronger, una mel d'això, als nostres professionals. Per tancar la jornada s'organitzarà una calçotada popular per als visitants. Tots els que vulguin formar part d'aquesta festa de la mel es deurà inscriure a través de la pàgina web oficial de l'empresa Mel Múria.